No està a l'eix, O no està tot a l'eix. No puc mirar amb Jo mi. no sé. Jo no sé, fa 220. Hi ha més Prou foc de supressió a l'esquerra, noi. Joder. Artier, has vist exactament a l'esquerra on estava? No el veig. Quim surt del vehicle i corre cap a on estem nosaltres. Estem aquí en una emboscada que te caga. Collons. Entra aquí. Posa't aquí al darrere. Ens estan atacant per... Ens ataquen per la 160. Ho veig, des de la muntanya us està... Jo diria que està pel sud-oest. Qui està en el... Sí. Lima de Sandís? Jo estic, però vaig ver. Tens algú a la torre? Sí, està el Bobby. Rebut, Cronos. Pues tu ves retornant els que estan en el disc. Recarga tàctica. Yes. Però què està? Des de l'escena del Lima de Sandís. Artier, no els veus, tu, a l'esquerra? No veig res. Em tapa un pic aquí. Ara, Piper, puja al vehicle. De conductor. A veure si podeu avançar una miqueta. El compte no és que anem a veure el vehicle. No posa al mig. Vale, fica dins. Això a la dreta, que no sé. Vale, avança a poc a poc, Piper. A veure si el veig. Vale, porteu-vos entre vosaltres, Piper i Bobby. Avança. Estic enrere, a veure... Una miqueta. Sobretot que no es posi ningú darrere el vehicle, No avancis més que... Hòstia! Guarda't el vehicle. Merda, ens han patat, No és res, jo no sé si serà res. Recarga. Per baixar? Sí, vas a baixar. Yes. Va, el foc ve de 220, aproximadament. Però és... Silver? No veig una merda. Piper, Digue'm. Estic enrere. ves a ubicar el camió i mira com estan. Voy. Vaig a moure... Vaig a moure el vehicle una mica cap enrere, compte. Val. Piper, estem en aquesta de fusta que està a uns 50 graus d'on estàs tu, a l'est. Han tocat el nostre vehicle i està... He vist l'enemic. Repeteix, Silver? Estem en una casa de fusta que estarà al vostre est. Petita. Hem abandonat el vehicle perquè ens han tocat amb míssils. Enemic mort. Val, rebut. Aquesta gent està en una casa de l'est, de fusta. On dius que estan els enemics, Piper? Era un i l'he eliminat. Val. Sí, ja hem eliminat l'enemic que estava al damunt del Llavors turó. haig d'anar cap a l'est, a la casa de fusta. Rebut, bona feina. Recarga tàctica. Queda't on estàs. Compte no t'apropis al vehicle cremat, que si no cremaràs tu. Ok. Vermell, ens pots indicar si el camió encara està viu o ha explotat? No, està cremadíssim. Rebut, pots organitzar a que algú del teu equip vagi amb l'M 117 cap a la base i ens porti un vehicle blindat? Agafeu un dels RJ33, encara que no tenen interior, però servirà. Val. Piper, puja al conductor i torneu els dos a la base i porteu un altre vehicle blindat. Un RJ33 servirà. Un vehicle, acaben de baixar amb més enemics, Un vehicle amb tenim un vehicle enemic. Direcció 30 graus, 40 Sí, graus. sí, el tenim en visual i estem disparant. Val, rebut. Piper, fes el que t'he dit. Em tapen les cases. Piper, puja al vehicle i torna a la base Voy, i... a l'ordre. Tuneo, segueix-me. Vinga.
Ha de pujar algú més? No, no, Sols tu i jo. anem cap a la vostra posició, Silver. Com estem a la dreta vostra? És la partida blanca? No, la veig... Bueno, sí, una mica... Et veig, vermell, et veig. Posa't a l'esquerra, tindràs millor visual. Vale, no em moguis. Sí, estic buscant... Val, els veig, estan room Perfecte. 040, uns 200 metres, hi ha un vehicle, un camió. Obro foc. Vale, ja està servit. Compte que estan Jo que ens estem per aquí. Que em ve sortir un per la finestra, altre que sigui. No us tornant, sí. Només un... Hòstia, doncs no cap a la... Quim, ara... És per aquí al pati, per aquí a la dreta. Tango batut. No, Quim, has de posar més amunt. Recarga tàctica. Estàs disponint a la paret. Vale, Yes. està net. Va, Antonio, posa't una mica a l'esquerra, passa per la dreta teva i entra a l'edifici. Val. Val, vermell, neteja. Sí, per aquí a l'esquerra. Has de seguir més o menys el mar. Fem servir de refugi mentre està. Va, aquí tu a la dreta i a l'esquerra. Obro. Va, està net. Vale, ja estem a l'edifici, Silver, això està net. Rebut. A veure si podeu trobar algun civil per aquesta zona vermell. Cobreix cap allà. No és aneu gaire lluny, simplement feu una observació visual. És una merda perquè... No sé, aquesta missió no està activat el senyalar amb el dit. Amb el shift Ja, lateral va molt bé. ja no està activat, és veritat. Mira primer de tot mira per la zona del camió, que té millor angle, a veure si veus algun enemic viu per allà. Sí. M'ha dit el civil, i si trobes un civil, digue-m'ho, que m'ha dit el civil si trobes un civil per interrogar-lo. Va. Esteu tornant ja de camí, Pepper? Estem de camí, Viver. Va, rebut. Vale, aquesta gent ja està tornant amb el vehicle, Silver. Rebut. Allà no hi ha review, Digue'm? Sí, sí. No, que ja no hi ha review. Val. Vermell, avís quan estiguin ja aquí en la carretera. Rebut. Ens disparen per l'esquerra, Bobby? Sí, no veig res. Merda. Tu segueix, igual. Hòstia, sí que el sento. Ens disparen, rebem trets. Rebem foc, Viver. Val, no us atureu, arribeu fins aquí. Copy. Silver, Digue'm vermell. aquí a la zona dels enemics, on està el camió, no veiem contactes enemics vius i tampoc veiem civils al voltant. Sí, Val, tu i jo baixem i anem a interrogar els civils. d'acord. Surt tu. Anem a interrogar els civils a Tunero i jo, Silver. Llepa. Rebut. Va, jo cobreixo i tu vas a interrogar-lo. Va, on vulguis. No sé, puedo sortir alguna cosa. El cobreixo. Carregant. Ok, si vols que em bellugui, digue'm alguna cosa, Bobby. Va, dale. Esquiu. Està molt bé, això. Surt alguna opció per interrogar? Bueno, es diu que hi ha enemics a prop, no posen més, i després que la nostra reputació és molt baixa entre la població civil. Vermell, aquí negre, avís quan tinguis alguna novetat. Sí, els civils ens ha dit que hi ha enemics a prop, que hi ha novetat, i que la nostra reputació és molt baixa. Que gran que és. No em dieu res més? No, res més.
L'altre civil que estava per aquí, no el veus? És que no sé on està. Podeu interrogar alguna cosa més o això ha sigut tot? Això és tot. Passa que hi havia un altre civil per aquí i estem mirant a veure si el veiem, però no sé on està. Rebut, si no el que podem fer és... Aquí a mà dreta hi haurà una cruïlla. Tampoc vaig Podem fer, girar els vehicles cap a la dreta. 220 I darem la volta aproximadament. aquí per Ceres. Vehicle 220? Sí, se sent de lluny però està. No serà el nostre vehicle per darrere? Juraria que no. Se sent un motor. Vermell, poseu-vos a cobert, teniu enemics al darrere, al final del carrer. Em sembla que sentim un vehicle a 220 a l'esquerra. Sí, A s'ha Simut vingut. 100, a Simut 100 teniu enemics al darrere del carrer. Enemics al final del carrer. 100 has dit? Sembla que hi hauria un vehicle enemic, per tant prepareu els AT4s. I què és el No darrere? veig ningú. Compte, tenim enemics al darrere. Hòstia, A 100 m'han graus. donat. Merda. Silvestre. No, no és res. Capa d'enemics, 161. No és res. Teniu un civil silver a vostra darrere, a vostra dreta. A la teva sonsa ara. Silvestre. No el veig. Va, ja està. Rebut, però està massa lluny, vermell. Esperem doncs que estigui la... Sí, és que quan t'ho he dit ha passat just per la porta dreta vostra. I si no Hi ha algun vehicle perquè sentim a 200 graus. Sí, el senté també. Digue'm, El digue'm. A on? Coreixo està cap a la cantonada que tenia. Val. No diguis. Salto. Estem en posició. Rebut. Va, cobreix-me. Atenció, tant vas a fer la A la dreta. dreta, amics a la Vermell, teniu contactes al final d'aquest carrer. Just cap on t'estàs mirant ara. Cap a l'oest. Jo també estava mirant just la zona. Salto, cobreix-me. Tenim enemic darrere, Enemic al mateix lloc. I a 50 també en tenim un. Joder, això està molt calent, Espera, que haig de girar la càmera, Sí. tio. A on? A 164, a dintre una caseta hi ha un enemic. No sé si és enemic o amic. Compte, s'ha sentit una repellera. Compte. Hòstia! Mare meva. Vermell, hem de sortir d'aquí. Està disparant coets. Us disparen des de davant, coet. Tornem al vehicle, tornem. Em diguis. Vermell, pugeu-ne al vostre vehicle. I sortiu Salto. cap a aquest carrer on té passat ja. Rebut, un Recargo. Merda. Atenció, tenim un ferit. Vinga, pujeu. Estàs bé? Deixa'm entrar. Entra. Deixa'm entrar. Silver, estic ferit. Un moment. Un moment que falta la tonera. Espera, que Quan entro. estiguis dintre, tonera, avisa. A les seves ordres. A Tonero dins. Fugint de la fàbrica. Criminals, vés omplint el camió aquest de munició, xutxes, de tot. Especialment medicines.
Quim, si el pots ajudar també? Repeteix, perdona? T'omples la motxilla, o si no tens una motxilla l'agafes, omples de medicines, venes i tot el que et digui el Cronos i les poses dintre el cotxe aquest que està amb nosaltres ara. Com es canvia? Es poden ficar bales noves al cotxe aquest? Negatiu, però espera't, vaig a mirar una cosa. Espera't, un segon. Dius bales del propi vehicle, no? Afirmatiu. No. Espera't, faré una cosa. No sé si ho van posar. Amb l'AC antic es podia... Hi havia uns carregadors Plasma. No, sang. que eren per l'M2 o no cap. Salino, sangre, vale. I no. Un litro, quantes? No, m'agafes d'1 litro i de mig litro. 10 de cada. Les fiques Ei, per ei, la ei, motxilla ei, i les ei. fiques dintre del cotxe. Res. Coses d'en Viper. No li feu cas al Viper, no li feu cas al Viper. Vale? Vale. Ok. Viper, vaig a fer una pixada tàctica, que és de jefe fins carrer. Sí, d'un Val, litro i ara de mig quan litro. se'n vagi a la pixar, el mateu tots, cada i diem que ha vegada sigut l'enemic. carregant tantes Ai, mira, coses. m'he equivocat a cantar la ràdio. Simplement, Vale, sang i les aquesta deixes gent totes agrupant dintre del us he cotxe. posat un vehicle nou, per tant hauríeu de tenir munició a tope. Va, ok. Puc fer més viatges? I sí, pots fer més viatges, sí. Dintre del cotxe. Entres... ja sé qui vols dir. El de l'aeroport aquell, Sí. el Fabra. Això, el Fabra. Té la mateixa cara del Fabra. Hòstia. El port de Castelló era. Sí. Doncs deixeu-lo anar. Sí, no? Cyberbullying a un civil, He fet una foto un de la habitant d'Altis. Que ja l'hem fotut tot, l'hem disparat, l'hem... Que no, que s'ha entrebancat. Ja sabeu que he de fer un informe no, al final de la partida, els nous. He de fer un informe de 10 pàgines relatant tot el que ha passat. Hòstia, Sí, jo un dictat. El Viper es quedarà tota la nit a fer-vos el dictat i jo m'aniré a dormir. Vale. Vinga, I després farà els vehicles. Ja tornem, nois. Ui, m'equivoco. Viper a dins. Bogui dins. fer l'after action report. Va, ja estem tots. Ja estem dins. Doncs vinga, avancem cap al següent poble. Avança, Pipo. Top sec. Rebut. Copy. Recordeu que teníem abans contactes a uns 300 graus, 800 metres, més o menys. Ara no sabem on estem. Rebut. Intenteu trobar-los amb la tèrmica, a veure si el podeu veure. Fica intentant... A veure si els... Ah, ok. No, Aquest lloc és una mica emboscada. Aquest lloc és una mica d'emboscada. no sé on és. Què? Muntanya aquí. Ara venen moltes cordes. Tapo de serps. Ui, vehicle, no està tèrmic. A les 10, infanteria. Tenim contactes a les 10. Vehicle i infanteria. Espera, pot ser civil, pot ser un civil. Pots repetir les coordenades? Esperem un segon. Digueu les No, coordenades. negatiu, és un vehicle artillat, una pick-up. Vehicle artillat a 240. Llarga. 240. I he vist un contacte civil o no sé, Sí, a l'esquerra. podria ser un tango, no estic segur.
principi res més. De moment no em trobem ninguna idea, no? No, de moment no. Gràcies. Esbai, em pots Gràcies aproximar a a Déu. una distància, sisplau? Si no volem. merda. No estic Ni idea, llarga. Jo què sé, 800, 700, no ho sé. Rebut, doncs seguim avançant cap al poble. Sortir Avancem, Piper. Copi. Jo l'únic que faig veure és el cul de la tormenta. Ei, l'altre cop. Ah, va, és un civil, em sembla. El vehicle sembla que està apagat, perquè el rastre tèrmic és molt viu. Val, tinc un altre... Vale, un altre civil. Atura't. Sí. L'he vist. Que està aquí la... Hòstia, Tenim enrere, nois. Hi ha un IEP al davant. Vamos, yipi! Treball per mi. Me'n recordo de no tirar enrere tan de pressa. Que hem d'avisar abans. Copi. Vale, quan aturis baixo. Vermell, aquí negre. Baixant del vehicle. Endavant, vermell, negre. Què ha passat que us heu trobat de cara? Ah, punyeta, us ho he dit, però m'he confós la ràdio. No, que tenim un possible IE al davant. Rebut, mirada desactivada. Qui és el TEDx? Jo, voy mort. Val, Que el passatger baixi i el cobreixi. O el conductor. és a recolzar-lo. Conductor baixant. Ves buscant amics a tu negre. Confirmada, és una idea. Confirmem que és un IE. Rebut. hi ha el vehicle d'abans. Sí. Aquest és el d'abans? Sí, Vale. civil. I he desactivat. I res més. Va, assegura't, Bona Rebut, passeu per sobre per si de cas. Assegura't, Em sembla que m'ha picat un mosquit. Bueno, l'IE desactivat. Rebut, bona feina. Quan ho veieu ja clar, seguim avançant vermell. Rebut. Està neta. És aquí. Piper a dins. Voy dins. Vinga, avancem. Avancem. Rebut. Quim, tens una casa aquí a l'esquerra? Ves mirant-la, que no hi surti ningú. Passa per un costat meu. Vaya lagazo. Mare Otro. meva. Atura't un moment. Atura't. A veure, Artilla, apunta a la carretera. Sí. Un segon. A l'esquerra. Esquerra. A baix. Esquerra, baix. Esquerra, baix. Llevades. No Més ho esquerra, baixem, baix. Més esquerra. No. Llavors, no. M'hauria semblat veure un possible idea, però no. No puc baixar. Va, avancem. Rebut.
Avancem. Estem en trasero, està ple de serres. Vermell aquí negre. A partir que entrem al poble, anem a la velocitat de 10-15 km per hora. Rebut. Sí, però quan entrem al poble anirem a 10-15 km per hora. Copi. Encara que una mica. Vale, Bobby, et pots posar de conductor? Copiat. Sí? Sí. Vale, pues permís per parar, dit un moment. Para. Doncs durem un moment que anem a fer un canvi de conductor passatger. Rebut. Vale, veig per a dins. 2 segons i ara torno. Ok. Vinga, avancem. Atura't. Fas un conill, va, continua. Hi ha un vehicle. Atenció! 2 tangos a les 12. Contactes a les 12. Llarguen. Rebut. Contactes a les 12 llarga. Podeu veure alguna cobertura aquí endavant? Ata't un moment. Vermell? A l'edifici Ens aquí donen foc, que tenim a la una. No. Va, doncs anem cap a aquest edifici. A veure si podem No s'haurà un foc, dius? fer alguna cosa. Negatiu. Crec que tenim com unes pedres al cul amb esquerra. Va. Pot ser? No tinc visual. Espera. Digue-li tu artiller que miri a l'esquerra de la carretera. L'artiller mira a l'esquerra a veure si veus unes pedres de cobertura o alguna cosa. No veig res. No, diu que no veu res. Rebut, doncs avancem fins a aquesta casa que dèieu. La tèrmica tampoc puc veure gaires detalls. La tenim a la nostra dreta, a la casa, a la una. Hi ha alguna cosa més a prop d'ells? Sí, perquè des d'aquí encara que estem a massa distància. Seguiu avançant una mica a veure si trobo una altra cobertura. Va, conductor, avancem. Copiat. On estan els amics? No, creus? Al sud pur, a 50 metres. Quants Val. metres? Tot por. Creus? Va, mantingueu el foc fins que apareguin tots. No us mogueu mai gaire. Velocitat lenta. Que no es detectin. Els hem de clavar els claus per a tap. Vale, s'ha alertat. Bona. Estigueu alerta. Per si de cas. Però es veus algun contacte pel teu costat? Queden vius. Queden vius, creus? Ha tratat cap un moment per darrere la muntanya. Posa't de conductor, fes marxa endarrere lentament fins que estiguis a l'altre costat. I llavors et tornes a posar d'artiller. Massa llarga, has tocat l'altre turó. On estan, Viper? Allà, darrere... Dispara una. Què? Cap aquí? Sí. Marqueu-los amb les... Va. Allà, on ha caigut la granada, darrere de lo que és l'enfiada, hi ha un que no ha sigut això. Gravem 13. No sé per on estan disparant. Compte que es dispara. Abaixa una mica el perfil, que et tocaran. Vigila que no és que estan disparant per la dreta. Posa't a jupit. Tenim tangos a 227. Però no sé jupat. Tangos a 227. Tangos a 227. Acaben de tirar una granada de fum. Distància, Viper? No ho sé, m'han dit l'artiller. Han llançat una granada de fum. Estan escassos... Vale, ja el veig. Escassos 50 metres. Artiller, fes amb la calibre 50, fes una mica foc d'àrea cap als contactes.
M'han tocat. Val, mira com està, si és urgent o si no és urgent. Si no és urgent no cal que el curi. Estic anant del cap. El Paperboy. On està Viper, el Paperboy? No sé on està. Està per aquí, no sé. Estic anant del cap. Estic al costat del vehicle. Al costat del vehicle, Cronos. S'ha anat Està del al costat del vehicle. Paper. Què t'han fet, tio? Pues estava en la pitjor cobertura que podia ser. Apuntar els possibles objectius. Estava preparat pels que venien del sud però no pels altres i no m'he pogut bellugar i ho he fet fatal. De binomi? Que hi hagi el tio que parli. Què? A partir d'ara, que surti amb el binomi per anar a buscar pallastres d'aquests, que sigui el traductor i un altre. Estic una mica per la zona. Em diu que Veu, ha si no el vist trobes, torna, molta activitat de la milícia al Nord-Whisky a 3 quilòmetres d'aquí. I probablement és un amagatall. Sí, nord-oest. I és que Ah, un no, amagatall, tio. I la reputació és molt baixa. Al nord-oest I no està aquí hi ha en una whisky. espècie de llaneri. És una població i després hi ha una El espècie de... Nord-Whisky seguint la carretera 3 quilòmetres diu que possiblement hi ha un amagatall. És que 3 quilòmetres ja quasi és fora del mapa. Sí. Serà el castell, doncs. El castell de Càbala. No, això s'ha de prendre pel cul, home. Però està a 3 quilòmetres? Mira't els quadrats grans. Compta 3 quadrats grans. Això està... Castell aquest no, de- que jo no me'n recordava d'aquest castell. Sempre me'n recordo del nord de l'illa, al nord-oest. Hi ha un amagatall, doncs sí, podria ser el castell, clar, però podria saber... Que al nord-oest no... Si no, serà Càbala. Bueno, és interrogar messis per allà i anar triangulant. A veure si podeu agafar aquell altre que veieu. Jo no Allà estic veureu en què whisky, hi ha. jo no veig no whisky. Com? No ho és. Ha dit no whisky, no? Que hi ha enemics a no whisky. Sí, nord-oest. No ho és. Nord-oest, però on està? És que no el veig. Cap a Neri, suposo, no sé. Per allà, Vaig mirar a veure el possible seguint la carretera. Sí, em porta't el Paper. Paper, estàs aquí? És aquí. Vale, aneu a acompanyar el Bobby a desactivar l'ID. Vigileu que si és un bidó podria ser bastant bèstia. Sí. Vale, Que- Tonero, Tu diràs, Ja. Bobby, què hi ha de fer. ves Anem a veure a... el possible ID. Està Va, acompanya. fent cap a la carretera. Quin tu veus en el sud, sobretot. Important. L'altre ja ho tenim cobert. Hi ha un vehicle, està apropant per la carretera. Ha apagat la llum. M'està pitant la merda aquesta, eh? Després mirant a l'est i l'oest. Vale, Tonero, Ei. Enemics. aquí a la cantonada. Vermell, Aquí negre, no ho és. 63. Nord-oest. Enemics nord-oest. Rebut. Acosteu al vostre blindat i us doni cobertura. Al final de la carretera estan els enemics. El camió enemic al final de la carretera. Hi ha bastant contactes al final. Recargo. Carregant. Vermell, envieu el vostre vehicle blindat. Tonero, Està carregant. tornem al vehicle i anem a adelantar-lo. Vermell, està tots fora del vehicle. Que sí, que Envia un que dinamit. tornem un segon, he de donar ordres. Cura soy yo. Corre. Vaig. A la casa de l'esquerra, vigileu. S'ha anat uns cap allà. Estan intentant plantejar per l'esquerra, eh? Compte, disparant des de l'esquerra. Estan disparant des de l'esquerra, compte. M'han donat, estic ferit. Des de l'esquerra. Entro a la casa. Anem a veure el vehicle blindat. Algú per fora? Sí, però estic molt ferit.
Necessitem en Cronos. Que passi per la dreta a la nostra, que passi per l'esquerra, sobretot que passi per l'esquerra. Cronos, posa't a la dreta a la nostra. Encara que movem el vehicle. Artilla al davant, Mira si estàs molt ferit o què et passa. Si no és greu, continua el combat. Si és greu, ves al cross que reculli. Al cap, al cap. Val, ves cap al vehicle. Cap al vehicle seu, a l'RI-33. Entra al vehicle que curi des de dintre. Silver, el Bobby va cap al vostre vehicle, que el Cronos li mira el cap. Bravo. Però que consti que el Cronos és només mig, Que els miracles de l'església. Qui està ferit? En Bobby, ha anat cap al teu cotxe. Deu ser el teu cotxe, en Bobby. S'ha aixecat el de l'esquerra també. Encara queden contactes al davant. Encara queden contactes a les 12 a Rebut, la tenim el nostre muntanya. artiller disparant cap a aquella direcció també. Prova a Tonero, prova amb el llenç granada. Sí, carrega't aquest primer. I després fot-li amb el llenç granada, està mort ja. Vale. Als pius de la muntanya. La distància és l'esquerra calibre 50 Uf, i la dreta no. calibre és granada. Espera que arribin a la muntanya. Sí, fot-li Vale. més alt. Fot-li una, fot-li una i cotxes, val, més. Vermell i negre, sento un vehicle enemic. Rebut. Està viu encara. Va, jo crec que ja... no està viu. Oh, Va, sí, està mort. ara ja no. L'estan donant, Has d'apuntar amb els 600 o 700 al Sí. fil d'allà, exacte. O sigui, el més alt. Ahí, 700. Fot-li a veure. Dispara una, sempre dispara Sí. una. Vale, sí, més o menys. 600, més baix, 600. No, em sembla que t'has passat a baix. Disparen del nord, Val, rebut, disparen del nord també. Estan disparant del nord. No, tu continua. Afirmatiu. Viper, pensa que també han vingut per l'est. Pensa que estan intentant rodejar. Ei, ens han donat, Ens han tocat el vehicle, tenim les rodes taronja. Rebut, teniu un home ferit al darrere del vehicle. L'heu de... Val, espera't, heu d'arrossegar nosaltres. No mogueu el vehicle, sobretot no el moveu. Tenim molts contactes al davant encara. Sí, però ets d'evacuar l'home que teniu al darrere. Que no està, posaré cap aquí. És el proper boi. Llavors d'allà. Estàs bé, Bobby? Sí, estic curat. Val, rebut. Us l'he posat dintre el vehicle. Collons, Viper, aquí... us l'he posat dintre el vehicle vostre. Hòstia, ens han donat a donar. Merda, merda. Vermell, aquí negre. Quin és el vostre estatus? Estic aquí. Un vehicle, estic sentint un vehicle. Aquí hi ha un vehicle enemic al davant. Per l'oest. Sento algo. Hi ha un vehicle just davant nostre. Que no es pot confirmar que al davant del meu vehicle no hi ha res? Es va fer. Negatiu. Atenció, preparo un tirar. Hòstia. Hi ha algú de nosaltres que va amb un llançapeto? Jo. Vale. Estic mirant davant, jo estic cobrint davant. Vale, dius darrere. Darrere net... Sí.
Ojo, ojo, enemic al pati, enemic al pati. Sí, m'acostava endavant. Estava. En què porta més Estan tirant trets. Fora, fora. Vale, Bobby, tots al nostre vehicle. Noi, sí, rebut. Tots al nostre vehicle, però ja. Go. Tots al nostre vehicle. Ara entro. Vale, Cronos dintre. El Charlie està dintre? Quin I la Charlie? tonera? Bobby Moore? Sí. Sí, Ja estic està. amunt, ja està. I la tonera? Sí, sí. Vale, hi ha un vehicle que s'ha acostat pel darrere, sembla. Collons, que bèstia. Deu quasi, no? La foto que n'hi ha. Sí, l'ha fugit. Ja. Sí, allí Mala llet. Sí, si haguéssiu vist la Tango Cavalier... Però no li pots enviar un missatge al paper que faci respawn a base que anem cap allà? Fer una extracció. User disconnected from your channel. Oh, Hòstia. Paperboy desconnectat i en Beavers també. Hosti, doncs no ha dit res al paper. Sí, hem dit aquí jo plego, nois. Bona nit. Bona nit. El Viper. Bona nit. Anem cap a base i pleguem, doncs. Bona nit.